La falla de Gana de la ciutat d'Alzira és la falla Sant Joan. Atenció, es va crear en 1939, pràcticament en finalitzar la Guerra Civil, la terrible Guerra Civil, encara que el primer monument es realitza en 1940. L'any passat va impactar moltíssim perquè el seu monument era un homenatge a la famosa Torre dels Coloms d'Alzira. Tenim així presents a les dos falleres majors. Què tal? Eixes són Marta Ausina, fallera major, i Nicola Laura Saez, fallera major infantil. Què tal? Com esteu? Molt bé. La falla Sant Joan, la més antiga d'Alzira. 1969, quedarà algú d'aquesta època? Seria bonic, no? Que quedara encara algun faller o fallera d'aquesta època, tindria ja, bueno, seria com centenari, no? I bueno, som una falla al voltant de 200 membres, no? Entre adults i infantil. I bueno, què suposa enguany? Perquè clar, ja fa anys que sou falleres, però de sobte cobreu rellevància i protagonisme. És un sentiment que no se pot explicar, poder representar a la teva falla, i més quan, per exemple, jo porto molts anys clavant directiva, porto molts anys a la falla, és que no se pot explicar, el poder portar la banda i anar lluint-la per al Sira. Clar que sí. Bueno, m'encanta. Nicola, Laura, que tienes dos nombres superbonitos. ¿Qué te parece a ti ser fallera mayor infantil? ¿Cómo lo vives? Yo, en mi opinión, es muy, muy bonito porque saber que tú estás representando a tu falla, llevar la banda, bailar, disfrutar de las fallas, hacer semanas culturales. Y claro, pues es muy emotivo y muy bonito de disfrutar. Sí. Es un sentimiento súper bonito. Sentimiento bonito. Y mira que conten así cuando he entrevistado a moltes falleres, que os costa molt explicar, ¿no? Tota la emoció, ¿no? Dice, normalment se sol dir, ¿no? Que totes les emocions són difícils de posar en paraules, ¿no? Per poder explicar-les, poder contar-les als demés, ¿no? I precisament una d'elles, ¿no? És el ser fallera major. Que per cert, apuntar a Nicola el fet de que esteu sempre tocant temes culturals. De fet, heu organitzat una setmana cultural que va tindre molt d'èxit. Sí, sobre el mes de novembre solem fer diversos actes sobre la setmana cultural, i este any la falla se centra en el tema d'esforç, ja que en Alzira ja durant este any en tancam esforç. I per exemple farem un curs de cooking on els forners, l'associació de forners d'Alzira, va ensenyar els xiquets a fer pa, vinguin a ensenyar-nos a fer pizza, farem una sessió de fotos també d'esforç, mentre que estan treballant els forners. Portem ja també 2 anys fent el Candlelight, que este any va vindre Mara, que va ser molt bonic, amb la llum de les veles, en música medieval. La veritat que sempre estem fent coses. Sí, sí, sempre estem fent coses, no? I està molt bé que les falles cada vegada fan més activitats culturals. Així estem veient algunes imatges. M'encanta que la falla Sant Joan feu un homenatge als forners, com has dit, estan tancant moltíssims forns tradicionals, valencians, i clar, conteu-nos una miqueta. Ja, Nicola, estàs ahí, de protagonista. Què estàs fent així exactament? Estàvem fent pizzas, perquè havien vingut uns forners, i vingueren a ensenyar-nos a fer pizzas, que ensenyaren a fer la massa, a ficar la tomaca i tot això. Molt bé, molt bé. A més, és una cosa importantíssima, la pizza. No? És condiment, ingredient, tots els ingredients de la pizza, no? Si són naturals, millor, no? Però la pizza... Sí. Està ben bona, està ben bona. Escolta, doncs està molt bé que us ensenyen a fer pizzas, no? És sí. Fantàstic. Sí, va, i bueno, sí. Les coses. Uau, he tocat el tema del pa, les pizzas i tot això, ens encanta. Per cert, l'any passat, com hem dit, fèrem un homenatge a la Torre dels Coloms. De fet, així tinguérem presència el regidor de Patrimoni Artístic, Xavier Pérez, regidor de Patrimoni Artístic d'Alzira, que va comentar que s'anava a rehabilitar la famosa Torre dels Coloms, ja que la Generalitat havia destinat 3 milions d'euros precisament per això, per a recuperar una
part fonamental del patrimoni artístic de la ciutat d'Alzira. Enguany, homenatge als forners, que em sembla també bonic. Sempre toqueu temes, no, candents, actuals? Sí, vull dir, per exemple, proposar en aquest tema aquest any per això, perquè molts forns d'ací d'Alzira han tancat i és per a poder promocionar-los perquè el tradicional s'està perdent. I de apoyar-los. I és important, és important. Bueno, Nicola, tu com a fallera major infantil, evidentment també tens un protagonisme importantíssim. Com és la vostra relació? Vull dir-te, Marta o Nicola, si intenteu recolzar-se una a l'altra en diferents moments, perquè, o tu vas aprenent directament del que està dient o fent la fallera major a nivell de protocol, de moments concrets? Sí, perquè hay veces que cuesta un poquito de entender las cosas y como acoger a una persona pues hace como que hay veces que te pones nerviosita o algo por algún hecho, por ejemplo la presentación, pues tú ves que cómo lo hace ella, bueno en este caso Marta, y te coges un poquito del ejemplo de ella y lo haces, no igual que ella, pero intentar coger el ritmo. Com ho pots dir? Oye, pues està molt bé, no? ¿Verdad? O sea, tú eres un referent, ja. Eres conscient, no? Sí. És que, clar, teniu molt de protagonisme, però al mateix temps teniu el focus de tot el món, no? O sea, allà on aneu, us està mirant algú, no? Pues, no se sentiu molt observades, Marta? Un poc, sí. Vull dir, això no, volen saber qui és la falla major de cada falla. Vull dir, això no, pues, aquest any, pues, estratges, que anem totes estreno, però bueno, vull dir, la veritat que molt bé allà on anem, la gent molt bé i molt bé. Pues vaig a fer una pregunta a les dues. Què destacaríeu en el tema de l'aprenentatge? No? Així cada dia aprenem coses, no? Com dia aquell famós filòsof, és impossible no aprendre cada dia alguna cosa i és impossible no canviar en un aspecte nosaltres mateixa. Què esteu aprenent en aquest procés, en el procés de ser referents de les falles, en aquest cas de la falla Sant Joan? Jo estic aprenent, perquè no és el mateix ser membre d'una comissió al estar al capdavant d'una, perquè al final al cap estem representant. I la veritat, pues, això, aprens, conèixer gent, conèixer molta gent d'aquest món, s'aprèn molt. Del tema de tratges, de les cosides, de monuments, en si... De relacions també socials, no? Clar, clar. Tots els fins tenim altres. Clar, tots els fins de setmana tenéis coses que fer, ¿verdad? Sí. Què és el que més te gusta a ti de ser fallera major infantil? A mi de ser fallera major infantil me gusta a poder llevar tu la falla, ¿sabes? Llevarla y pues... d'una manera, o sea, ser la màxima representante, perquè no és, o sea, ser, és, hay diferencias entre ser una fallera y fallera mayor infantil. Claro, porque una fallera, pues cuando, por ejemplo, la presentación, vas y te ponen la subes, te nombran, subes, te ponen la banda, una foto y ya. Pero siendo fallera mayor infantil cambia todo, muchísimo, porque claro, pues tienes que estar arriba, tienes que darle, ponerle la banda a niñas, y como igual a Marta, claro, y tienes que decir el discurso y tienes que hacer muchas cosas, y la realidad, la verdad es un poco complicado controlarlo, porque es como que ay, guay, que ser fallera mayor infantil, pero tiene ya sus cositas, tipo que si las discursos, que si lo otro. Ajá. Claro, entonces tienes que comportarte, no puedes ir como un fallero que en nuestra falla, como somos borregos, como dice la falla de los borregos. Se dice falla. Eso no lo sabía, es verdad. Es que el símbolo de la falla es un borrego. Es una bella, entonces somos borregos. Son borregos. Y son borregos.
És que has fet un discurs, clar, que jo dic, i com som borregos, i hòstia, i m'he perdut una miqueta. Però està molt bé el que dius, Nicola. Està molt bé, clar. A veure, el que, jo t'entenc perfectament, clar, tens protagonisme, tens mirades contínues, no? El focus, no? Però és un poc complicat, la veritat, perquè te pots ficar nerviosa. Te puedes poner nerviosa, pues claro, mucha gente te mira, te sacan fotos, te ponen en algunas redes sociales y claro, claro. Es un poquito, a ver, es un poquito estrés y nervios, pero al final te pasa muy rápido. Pero la verdad es que es, también disfrutas, no solo es estrés y esto, mareos. O sea, también disfrutas, bailas con la charanga, vas vestida de fallera, orgullosa y todo. Claro. O sea, es muy una verdad. Es que me gusta, pero hay veces que con los discursos te rayas un poco. Te pones un poco nerviosa, ¿no? Sí, cuando lo tienes que decir delante de personas, claro, son esas cosas que una persona, o sea, una, yo por lo menos con suerte no soy tímida, porque si fuera tímida ahí sí que me pongo nerviosa, pero mucho. Claro, claro. Y anem a veure, Marta, evidentment, hi ha moments apoteòsics, no? De representació. Quins són els vostres preferits? El teu... El meu, la presentació. La meva presentació va ser... Ah, sí? Apoteòsica? Sí, sí, la veritat que sí. Va ser, en el Gran Teatre? Sí. Home, és que aquest espai dona gust, no? Per a una bona presentació. I veure també tota la falla desfilar, el que ven a ta casa, és molt bonic. Clar. I poder compartir amb la teva família i els teus amics, pues claro. Ja... Claro. Y a ti, Nicola, ¿cuál es tu acto preferido? ¿Presentación? ¿Exaltación? Es que la verdad es que es difícil de decidir porque yo digo por ahora la presentación, pero es que todavía quedan fallas por delante, claro. Claro. Pues puede cambiarme porque falta la cabalgata, la crida, la crema y todos esos, entonces... Sí, sí. O sea, la presentación era una cosa que la verdad me ha gustado porque, claro, has disfrutado, bailas, ver los falleros y todo eso. Pero las fallas, eso nadie lo cambia. O sea, espero que estas fallas sean maravillosas, la verdad. Yo también lo espero, ¿no? A mí se caracteriza, Marta, porque soy una falla sostenible. Sí. ¿Puedes explicarnos en qué consistís? Porté ya unos cuantos años fent falles diferentes. Utilitzant productes que contaminen menys el medi a l'hora de cremar. Per exemple, com hem dit abans, este any la temàtica són els forns i la nostra falla està feta de massa de pa, cartó i pedra. Massa de pa, cartó i pedra. O sigui, madera. Vale. Sí, massa de pa igual passa algú, sí, i pega un mos a la falla, no? Pues els artistes ens diguen que els ratoners se l'estaven minxant abans de pintar-la. S'estaven minxant la massa. Els ratoners estaven minxant la massa del pa de la falla. Sí. Vale, això no ho he sentit en la vida. Això ho he sentit en la vida. Que bé, fantàstic. No sé, vos desitgem el millor. Sobretot que disfruteu, Nicolà? Importante. Disfrutar. Sí, la verdad. I a veure com ho haces lo de dormir, perquè tu sabes que te tienes que acostar muy tarde. Bueno, no sé si en tu caso te vas a acostar muy tarde, pero levantarte muy pronto, la despertar, ¿quién no la feu? A les 8. A les 8, o sea, por lo menos una hora y mitja abans tengo que estar, o una hora. Es bueno, que... también está la peluquería, maquillaje... ¿Es verdad que algunos falleres mayores se chiten en el moño pentinalla? Sí. Y no... Sí. ¿Y eso es incómodo o qué, Marta? Bueno, estás tan cansada que yo no te enteres. No te enteres, pero claro, estem parlant de que se te poden clavar agulles quan te recolzes en el coixí. No, però jo, per exemple, me lleve les agulles, me lleve els munyos dels costats i a dormir. I a dormir. Ah, perquè ara avui dia són... Clar. No és com abans, no? Això sí que és postís, entonces... Me'n recordo de la meva iaia que em feia munyos i estaven 2 hores ahí enrotllant i tal, que se quedara perfecte, i tirant-li la caneli, i vinga, la caneli! Els més majors sabran de què estic parlant. Que estava això, pareixia una pedra, no? Es podia, no? Sí. Bueno, continua, la gomina i tot això deixa com una pedra igualment. Es continua. Sí. Que bé. Un autèntic plaer. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Nicola, què tal t'has sentit? Tu primera entrevista. Bé. Bien. Sí, t'has sentit bé? No has tenido mucha presión, ¿no? Yo que tenía más presión cuando empiece ya a la semana fuerte. Sí. Semana grande. Moltíssimes gràcies també, gràcies. Marta i Nicola. Nicola i Marta, un autèntic plaer. Que disfruteu molt. Enviamos imatges, que volem veure-vos ballar i cantar i de tot.
Fins pronte. Gràcies. Gràcies.